Molts de vosaltres m'heu preguntat com fer un qüestionari pijo, que dic. Què és un qüestionari pijo? Per exemple, us ensenyo. Qüestionari pijo, entre cometes, seria, per exemple, això és una comprensió lectora i tota una sèrie de preguntes, fixeu-vos, que tenen aquest quadradet aquí dalt. A diferència d'un qüestionari normal, com ara aquest, que les preguntes són així, com tots els formularis. Com es fa tot això? Molt senzill. Agafarem aquest. Aquest és un qüestionari normal, no té res. A diferència del que ja l'hem muntat com a qüestionari pijo, que té totes les preguntes seguides, com el veiem aquest. Aquí tenim el text de la comprensió lectora i les preguntes van apareixent a mesura que vaig responent. Evidentment no podrem fer que les preguntes surtin aleatòries. Sí que dins pot sortir aleatori, però l'ordre de les preguntes serà el mateix. Anem a veure. Anem a agafar el que és normal, un qüestionari normal i corrent, i el primer que farem serà seqüenciar les preguntes, o sigui, no sortirà la segona fins que la primera estigui resposta. Com ho fem, això? Anem als 3 puntets i cliquem a ramificació. I aquí anem apuntant que quan es contesti passi a la següent pregunta, en aquest cas a la 2. Una vegada ja tenim totes les respostes dirigides a la pregunta següent, tornem enrere i visualitzarem. Ara ja en surt una sola pregunta i a mesura que anem responent van sortint les altres, però encara no tenim el puntet i la pregunta ombrejada com sí que teníem el qüestionari d'abans, així. D'aquesta manera. Com ho fem, això? Aquí hi ha el truc. Anem a fer-lo. Vosaltres aneu, agafem el que estàvem treballant, aquest, al final de tot i afegim una pregunta més. Aquesta pregunta més pot ser qualsevol tipus, és igual, és una pregunta que no sortirà. Per tant, posarem aquí una pregunta. I que no sigui necessària, i li afegirem una fotografia. És important. Pot ser qualsevol fotografia, és absolutament indiferent. No sortirà aquesta fotografia. Agafo aquesta, que és prou entenedora, prohibit passar, per aquí no es passa, i a la pregunta 10 la dirigiré al final del qüestionari. O sigui, no passarà amb aquesta pregunta fantasma, sinó que s'acabarà el qüestionari aquí. Fixeu-vos que ja surt el quadradet, Anem una altra vegada, doncs, a ramificació. Anem a la última, a la 10, i li direm que vagi al final del formulari. D'aquesta manera, quan arribi aquí, se saltarà la 11 i nosaltres ja tenim els quadradets fets. Tiro enrere, visualitzarem, ja sigui una pregunta, amb el fons ombrejat i el quadradet. A mesura que vaig tirant endavant, van sortint totes, i quan arribi al final, no sortirà la pregunta fantasma que he posat per tal que es vegi el qüestionari d'aquesta manera pijo. Veus? Fixeu-vos que aquí, si dic sí o no, és igual, no surt cap pregunta més. I d'aquesta manera ja tenim aquesta interfície tan pija que hem muntat. Apa, ja sabeu el truc.